Pues Eric, cuando quieras ya puedes empezar. Pues vinga, som-hi. Bueno, primer de tot, felicitar a les parelles que han ascendit, tant de territorial cap a Primera Nacional com de Primera Nacional cap a Divisió d'Honor. Seguidament, el que avui parlaré no vull sentar càtedra ni el que digo jo va a missa ni res, sinó són simplement unes recomanacions que, bueno, pues que el que les vulgui agafar bé i el que no, pues, oye, està en su derecho de no fer-ho. ¿Vale? No hi ha cap solució miracle. És a dir, igual que no hi ha la dieta milagro, tampoco hay un entreno milagroso. ¿Vale? Acaba de terminar Fran. Ha empezado ahora de iros. Felicitaciones a las parejas que han ascendido. Sí, he empezado yo y ha terminado Fran. ¡Hostia, perdona! Su puta madre. Ja està. Ara silencia Laura. Tranqui. Per aquesta temporada, el que no hagi començat a entrenar les proves físiques va tard. Aquesta és la realitat. ¿Vale? No cal ser molt intel·ligent ni tenir molta experiència en aquest sector, sabent que si és que realment es fa d'aquí 2 setmanes com a màxim, una persona no pot arribar a 8,5 o a 9,5 de la noche al dia. ¿Vale? I també que sapigueu que el que digui avui tant pot servir com per preparar la curs navet com per el continu, la constància durant la temporada, perquè penseu que la curs navet és bàsicament una prova que és de forma progressiva, que té molts canvis de ritme, que té molts canvis de direcció i és el que estem fent durant el partit. La curs navet és més controlada i durant el partit sempre depenem de les diferents situacions. ¿Vale? Si algú té algun dubte, si algú té alguna cosa que no entén o el que sigui, que pregunti, no hi ha cap tipus de problema. ¿Vale? Primer, la curs navet, com tots sabeu, és una prova progressiva. ¿Vale? No serveix de res el fet que jo me'n vagi a córrer 3 hores a un ritme de 10 minuts al quilòmetre, quan realment després el que m'està demanant la prova és un esforç molt més com diria, molt més físic. ¿Vale? Llavors, no sé si us ho hauran dit o no, però no només s'ha de treballar a nivell cardiovascular. És superimportant que abans de treballar, abans de posar-me a dir, vinga, me voy a hacer kilómetros por la montaña, me voy a empezar a correr, abans de tot això s'ha de treballar, s'ha de fer un treball de força. ¿Vale? Per molta gent que no us penseu que el treball de força implica guanyar volum, o sigui, el ganar los culturistes. El treball de força ens serveix pel dia a dia. I sobretot, en aquest cas, el treball de força és el tren inferior. ¿Vale? Es poden fer exercicis, si voleu, anotar i si no, es poden fer exercicis tipus squats, sentadilles, lunge, podeu treballar la cadena posterior. La cadena posterior és la part tant de l'esquena com de les cames, el tren inferior. ¿Vale? I sobretot, una altra part superimportant és el core, perquè quan estem fent el gir, el core és tot el que vindria, a veure si se me ve, tot el que vindria des d'aquí fins a la cintura, des del coll fins a la cintura. ¿Vale? Penseu que quan estem fent el gir, quan estem pivotant, o durant l'arbitratge, quan estem canviant de direcció, a part que les cames, a part que els genolls i totes les articulacions tenen un component que reben un gran impacte, també és el treball de l'abdominal, que ens ajuda a portar tot el cos cap a on vull. ¿Vale? A la curs navet, els primers paliers són molt fàcils, són fàcils. ¿Vale? Però un cop el teu cos ja està cansat, ja estem en el 7, en el 8, en el 9, el cos ja comença a fatigar-se, ja no és el mateix, la demanda d'energia. Llavors, sobretot, treball del tren inferior i treball del core. I no oblidem el tren superior, que en aquest cas és simplement per no provocar descompensacions, perquè tots haureu vist al gimnàs los típicos que están musculados de cintura para arriba y luego tienen unas piernecitas más estrechas que un Playmobil. Pues aquí pasaría al revés. Si treballem massa el tren inferior i el core, estem descompensant el cos. Vale, de treball de core, tots siguin planxes. Les planxes sabeu el que és? Tots? Ara no puc que respongueu, però el fet de col·locar-te al terra amb els braços i les cames, en isomètric, sempre és recomanable intentar fer 3 recolzaments.
El fet de tenir 4 recolzaments és sobretot al principi. Quan ets inexpert, quan no tens una musculatura preparada per fer l'exercici. Però sempre, quanta més dificultat li posem, més adaptacions té el cos. Vale? I a part de les planxes, doncs, tant isomètrics, i boca avall, diguéssim, laterals, podeu treballar de les que, bueno, doncs les diferents que vulgueu. Vale? Què més? Ara sí que obro pregunta ràpida, el que vulgui respondre, així no ja responc jo. Sabeu a quina velocitat arribem? En el cas de les noies, en el 8,5, i en el cas dels nois, a la 9,5? Algú sap? Crec que les noies 11,5 km per hora. Quasi, a 12. Vale? Penseu, la curs navet és, com bé sabeu, està dividit en paliers. Cada palier manté la velocitat. Comença amb el 8,5 i a partir d'aquí comença 8,5, 9,5, 9, 9,5, 10 km per hora. I es manté, tot i que sembli que augmenta la velocitat, es manté. I en el cas de les noies arribeu a 12, en el cas dels nois arribem a 12,5, que és un palier més. Vale? Per això també és superimportant la gent que un cop estem anant apurats, un cop estem veient que ja arribem a les línies, ja arribem fotuts, és superimportant que en el moment en què hi hagi un canvi de ritme, és a dir, passem del palier 6 al 7, intentem aguantar aquestes 2-3 rectes. Perquè el cos és quan experimenta aquest canvi de dir, hòstia, abans estava anant més lent, ara vaig més ràpid. I durant aquestes 2-3 rectes és quan el cos s'estabilitza, és quan el cos ja diu, vale, me vas a mantener en esta velocidad. Llavors, molta gent abandona en l'1, en el 6-1, en el 6-2. Intenteu aguantar fins al... I més ara que sembla que vagi cada mig per les puntuacions. Bueno, en aquest cas és aprovat o suspès. Però intenteu aguantar el màxim possible. I si s'ha de morir, moriu al final del palier. Vale? Després, tipus d'entrenaments a l'hora de... O sigui, hem dit ja tipus de força, és a dir, tipus d'entrenament de força. Ara, com treballar cardiovascularment, perquè, clar, no em serveix de res estar com un toro i després a l'hora d'exposar-me a la prova no aguantar, que físicament no, o sigui, que el meu cor i la meva respiració no aguanti, cardiovascularment no aguanti. Llavors, què és l'important? Intentar o fer sèries, és a dir, si sé que puc fer 1 quilòmetre, però intentar fer sèries, 2-3 sèries de 1.000 quilòmetres. I hi ha algú que té la tele posada. I Manol, surt. No, en principi ja Intentar està. fer sèries. Ja està, Eric. Sí, tranqui. Intentar fer sèries, perquè és el que us he dit abans. A mi no em serveix de res córrer 10 quilòmetres. Sí, está súper chulo colgarlo en las redes sociales, he corrido 10 kilómetros y tal, a 9 kilómetros a la hora, quan després la prova m'està demanant, m'està exigint que arribi fins a 12,5 o fins a 12. Heu de ser... O sigui, el que us demana és el que heu de treballar. Un culturista va a intentar hacer volumen. Pues uno que está pegando las pruebas físicas de la curs navet necessita fer treball que sigui semblant amb el que després em demanen a la prova. I després, una altra manera també de poder treballar, si no voleu fer sèries, és, per exemple, intentar córrer 10 quilòmetres, però fer un fartlek. Un fartlek significa cada quilòmetre o cada 2 minuts, per exemple, aquí ja cadascú, depèn de les sensacions pròpies, perquè això, o sigui, no hi ha ni un pes per treballar força, no hi ha ni un pes estipulat, ni per treballar cardiovascularment hi ha un temps o un ritme estipulat. Cada persona és diferent. Cada persona és un món. Per tant, has de treballar a el que et demana el teu cos. Tu a una persona que, jo què sé, que pesa 100 quilos, no li pots demanar que corri a 5 km l'hora, a 5 minuts al quilòmetre. Però una persona que et pesa 60 i que estigui ben preparat, potser sí que ho pot fer. Llavors, si no voleu fer sèries, hi ha l'opció del fartlek. El fartlek és això, cada quilòmetre modifico la velocitat. Si no tenim el pulsòmetre, si no tenim com mesurar la velocitat, a sensacions. Qualsevol sap que si vaig més ràpid em canso més. Doncs, hòstia, m'estic cansant més que el quilòmetre anterior. Pues entonces voy bien. I és anar canviant. ¿Qué más tengo? Després, una altra manera de poder entrenar, fer els paliers.
Intentar dir, o sigui, en comptes de començar des de zero, des del palier 0, dir, doncs mira, avui per escalfar vaig a fer el palier 9 o el palier 8 i el faig sencer. D'aquesta manera ja m'estic exigint una bona velocitat i un bon esforç. Perquè si entreno una del palier 1 o 2, que quasi anem caminant o anem corrent lentament, doncs no estem produint cap tipus d'adaptació en el nostre cos. I ja per últim, si el nostre examen final és la Kuznavet, doncs haurem de saber com el cos actua o com el cos respon quan fem la Kuznavet. Per tant, s'ha de fer la Kuznavet per entrenar-la. No pot ser que s'arribi a la prova i no s'hagi fet mai. Llavors, intenteu sempre no quedar-vos per baix. Intenteu quedar-vos, o en el cas de les noies, el 8,5, o en el cas dels nois, el 9,5, però sempre que es pugui, intenteu allargar una miqueta. Perquè quan estem sols no tenim la pressió de si no la passo no passa nada. Quan estem sols és tot molt idíl·lico. Puc escollir l'hora, puc escollir el lloc, puc escollir tot. Però quan anem a fer la prova, pot ser que la pista rellisqui, pot ser que hi hagi més humitat, pot ser que aquell dia estigui més deshidratat, més cansat. Per tant, quan la prepareu, intenteu allargar mig palier més, perquè el cos també sàpiga el que és arribar fins a aquell esforç, fins a aquell llindar. Després, el tema de... que això ja ho anava a dir després, però també és superimportant el tema de l'alimentació. No soc nutricionista ni ho seré, però s'ha de fer una dieta equilibrada. És a dir, una dieta equilibrada no vol dir fer dieta. Una dieta equilibrada vol dir que s'ha de menjar les coses sanes i intentar menjar el que em demana, el que jo gasto. És a dir, que jo al final del dia, si he gastado, ara us diré un número, però da igual, si he gastado 3.000 kilocalorías, no puedo irme al burger, no puedo irme a la pizzería, no puedo irme y zamparme 5.000 calorías, porque entonces el cos és quan comença a fer-se ancho i no s'evita res a l'entrenament. Per tant, dieta equilibrada. Cada uno que coma lo que le dé la gana, però intentad comer sano. I ja després, pel tema de la pretemporada, ho enllaçaré pretemporada i durant la temporada, perquè l'entrenament, un àrbitre, sempre s'ha dit, no tenim la sort de poder entrenar 3 dies a la setmana, 2 hores al dia o anar-te'n, jo què sé, o 4 dies, depèn dels equips. Nosaltres entrenem quan podem. Per tant, és superimportant que no només entreneu per la Kuznavet, sinó també entreneu per la temporada. No serveix de res passar les proves físiques i després, quan arriba un partit sènior o juvenil en el que corren molt, jo no estigui arribant, jo estigui pitant els gols des de 9 metres de l'altra punta. Ni sigui suficientment ràpid com per moure'm o esquivar la pilota, el que sigui. Heu de ser àgil, sempre s'ha de ser àgil, a part que per salut pròpia. Llavors, el treball de la temporada i de la pretemporada, si no voleu enfocar la Kuznavet, intenteu enfocar-ho en treballs que siguin curts però intensos. Per exemple, treballar durant 40 segons i descansar durant 20 segons. Treballs d'un minut. 40 trabajo, 20 descanso. 40 trabajo del que vulgueu. Què més? Després, ara, per exemple, alguns ja han tingut la sort d'arbitrar, ara portem 6, 7, 8 mesos sense xiular. El que tingui la possibilitat de poder-se veure algun partit anterior, encara que no sigui seu, però durant la pretemporada és important també ficar-me a la roda de dir, hòstia, ja empieza esto, ojalà empiece, ja empieza esto, ja començar a agafar sensacions, i més ara que portem 8 mesos sense tocar el xiulet, sense tocar una pilota, sense tocar res. I, quant temps heu de... Abans de començar la temporada, quant temps s'ha de començar a entrenar? Depèn de cada persona, però intenteu fer-ho perquè penseu que a mitjans de setembre normalment ja comença a haver-hi xitxa.
Per tant, com a mínim que el cos porti un mes i mig treballat. No cal cada dia, perquè és igual d'important el treball com el descans, però sí que almenys comenceu a agafar un hàbit. Y no sé si... Poco más, Fran, no hay mucha cosa. Es importante la preparación física antes del partido. Bueno, yo conozco muchas parejas. Yo cuando era árbitro le dedicaba muchísimo tiempo al calentamiento, más de 40 minutos, porque yo creo que es la parte importante del partido, ¿no? Al final del partido, si no has calentado bien, vienen las lesiones, ¿vale? Me gustaría que incidieras en el qué y el cómo hacerlo antes del partido, ¿no? Porque al final del partido es interesante también. Yo veo a muchos chavales que es complicado cuando tú pitas un partido de deporte base, un partido de territorial, normalmente tienes otro partido después, es complicado estirar o tal, ¿vale? Hay que estirar, yo creo que es parte básica. Después te das cuenta cuando cumples años que echas de menos no haber estirado en aquella época, ¿no? Porque te duele todo cuando acabas el ejercicio. Entonces, yo considero que es básico tanto el antes como el después del partido. Durante el partido todo está caliente, ¿no? Cuesta, es difícil romperse, ¿vale? Pero Bueno, Eric aconseja, bueno, se puede romper uno, claro, un sprint tal, te puede romper, eso está claro, nadie está exento de eso, ¿no? Pero yo creo que tenemos que orientarnos un poquito a la preparación antes del partido y después del partido. Yo, en la práctica de este año, en lo que es la temporada normal hasta marzo, que tuvimos temporada normal, yo recuerdo solo 3 chavales de 17 partidos que jugó mi hijo. Yo ya no, en Nacional no os voy a poner nada porque, lógicamente, al final soy observador también y veo muchos partidos. Y ahí normalmente la gente que está pitando esas categorías sí que calienta, sí que se toma su tiempo, sí que además yo considero que el calentamiento es una cosa individual, no es de colectiva. A mí no me gustaba hacerla con mi compañero, yo me concentraba mejor individualmente, pero os puedo decir que de los 17 partidos, 16 que ha jugado el equipo de mi hijo, habrán calentado 3 árbitros. Después han calentado, cuando me han visto a mí han calentado 9 más, ¿vale? Pero cuando no me han visto eran 3 solo los que calentaban. Entonces es importante que vosotros, los chavales que empezáis, sentiros parte importante de lo que va a pasar por allí. Entonces, si los niños se dedican 20 minutos a calentar, un poquito de estiramiento, eso lo digo ya a nivel vuestro para evitar lesiones. Yo sé que sois gente de 20 años, que cuesta lesionarse y que, digamos que estáis bien preparados la mayoría físicamente, ¿vale? Pero es bueno sentiros parte del evento, de lo que vais a pitar, ¿no? O sea, yo... no para ellos, pero es parte de los deportistas, ¿no? Eric, comenta lo que quieras del tema de antes y después del partido. sí, bueno, de ahí la importancia, el hecho de llegar una hora antes. No solo por el tema de calentar, sino porque ya nos estamos metiendo en el partido, ya estamos pues saludando o presentándonos a un equipo, al otro, y de ahí el calentamiento. O sea, no sirve de nada llegar una hora antes y luego salir a hacer el sorteo a falta de 5 minutos y empezar el partido. Muchas lesiones. A ver, tenemos la suerte de que yo sepa no hay muchas lesiones en nuestra territorial. Pero bueno, de ahí la importancia de calentar, sobre todo. Es un calentamiento progresivo. No puedo empezar haciendo sprints. Entonces, un poquito de movilidad articular, ¿vale? Un poquito de que el cuerpo empiece a aumentar la temperatura tanto a nivel corporal como a nivel local, ¿vale? Y sobre todo incidiendo en las partes en las que voy a utilizar. Si no voy a utilizar los dedos de las manos, ¿para qué voy a calentar media hora los dedos de las manos? ¿Vale? Y sobre todo, tren inferior, calentarlo, ¿vale? No hace falta que os pongáis a hacer abdominales ahí en mitad de la pista y todas esas cosas. O sea, hacemos cosas razonables, porque hacer abdominales no vale para nada. O sea, hacer el típico crunch no vale para nada. No sirve de nada, el postureo. ¿Vale? Yo recuerdo a árbitros que entrenaban la forma de excluir. Yo esto lo he visto, entrenar la forma de excluir. Árbitros de Murcia, en concreto. Y hostia, me quedaba alucinado, tío. Yo esto no lo he entrenado nunca.
No sé, tío. Me deja... No entrenar la forma de excluir. Ya excluiréis. Y si os pilla rampa, estirar el brazo después de haber excluido. Pero no entrenar eso no queda bien. No es estético. Entrenar una forma de excluir, entrenarlo en casa, con un espejo delante, pero no en un pabellón, antes de empezar un partido, ¿no? Digo yo, vamos. Y después Y en siempre... Primera Nacional, ¿eh? No os hablo de árbitros de Liga Catalana, ¿eh? Ni de territorial, ni de árbitros de deporte base. No. Segundas catalanas, Árbitros de Primera División. Hay que calentar eso, ¿eh? ¿El qué, perdona? Que en segundas catalanas también hay veces que enseñar nuestras balas. Álvaro, buen comentario, pero no oportuno, compañero. Vale, toma, ya te la he llevado. Venga, me dista por lana y te he trasquilado. Després intenteu que entre l'escalfament i el començament del partit intenti passar almenys... Bueno, no sé què. Tener claro que... Habla, Fran, pero se te corta. No es mi... Sí, es que me quedo cortado, tío. Que digo que no es mi intención, pero que buen comentario de Álvaro, ¿vale? Porque hay partidos de segunda catalana que hay que presentar las armas, pero las armas se pueden presentar en el minuto 1, 5 y 10 del partido, no hace falta calentarlo, bajo mi punto de vista, ¿eh? Por eso, que intenteu que entre l'escalfament, al final de l'escalfament i el començament del partit passi el menys temps possible. Perquè sé que a vegades és molt difícil, sobretot després hi ha tema de protocols i tema d'històries aquestes, però intenteu que passi el menys temps possible perquè si, jo què sé, si el partit comença a les 8 i a les 7:30 ja acabat d'escalfar, queda mitja hora. En mitja hora tant mentalment, és a dir, tema concentració com físicament, ja ha baixat. Llavors, intenteu sempre intentar fer les gestions abans i després ja deixar el tros final per vosaltres, perquè ja, tant si piteu en parella com si piteu individual. Intentar que també heu de tenir el vostre moment. Dins un escalfament s'ha de tenir el vostre moment. Vale? I després, quan acabi el partit, no estaria de més intentar fer una recuperació activa, és a dir, ja no estirar com antigament estiràvem estàtico o el cas del braç o els isquios, sinó intentar fer jo què sé, si es pogués fer, claro, una recuperació activa, un tipus trote o el que sigui, tot i que a vegades pot semblar més postureu que una altra cosa. Per tant, o ho feu al vestuari o més val que no ho feu. Vale? I després, davant de qualsevol molèstia, davant de qualsevol circumstància negativa, no forceu. És a dir, si sé que jo tinc l'isquio tocat, hòstia, doncs faig més incidència en treballar a l'isquio, en escalfar-lo, donant-li un bon estirament i després intentar no forçar-lo. Vale? Eric, al final del partit, llavors, tu aconselles, quan no podem ficar-nos a córrer, entenc, però estirar és bo quan acabes d'un partit que vas en les pulsacions altes? Estirar és bo, sí, però el que no podem fer és com el que es feia abans, que era estirar hasta que me duela el isquio o hasta que me duela lo que estoy estirando. És a dir, el que s'ha de fer és intentar estirar-lo, ¿vale? Però d'una manera que no faci mal i si pot ser activament millor. És a dir, el fet de, per exemple, adductors, el típic de fer la papallona, doncs en lloc de fer la papallona, el recolzes a la paret i obres i tanques la cama, per exemple. I és una manera d'estirar activament, que no és tant com estirar passivament, o sigui, estàticament, saps? I no és tan lesiu. Ok, vale, ja està. Y siempre y cuando intenteu fer-ho, porque algún iluminado lo ha hecho, de estirar pues, a la zona de les banquetes o el que sigui. El partit acaba, nosaltres hem de fotre el camp. S'ha de tancar les coses, o sigui, l'acte, el que sigui, i marxar. No quedar-te allà perquè el que estàs fent és pul·lular. A veure si me dicen alguna cosa. Fem la feina, recollim els bàrtols i ens anem cap al vestuari. Vale, merci. De res. Vale, me preguntan vía chat algún correo para ponerse en contacto con vosotros, con los responsables. DT Técnica, CCCA, @ Federación... Sí, sí. DT Técnica. ¿Lo escribimos en el chat? Sí, por favor.
@fc. fchambol.com. ¿Es esta, Xavi? A ver. Espera. Si no, escriu tu.